I tenim amb nosaltres la Iolanda García. Bona nit, Iolanda. Hola, bona nit. Us esperàveu que tingués tant èxit el fet de fer una pastisseria i de fer pastissos sense gluten? Perquè, de fet, us venia i us venen clients d'arreu de Catalunya, de Girona, de Vic, sou a Mataró, però l'èxit va ser brutal, no? Sí, de tot arreu. Bueno, sabíem que teníem un bon producte i teníem una bomba a les mans, tot i que ha sigut un camí llarg i de molta perseverància. I bueno, un èxit per nosaltres aconseguir que pugui vindre a berenar gent o esmorzar gent no celíaca perquè li agrada un producte que no només és per celíacs, sinó per algú que es vulgui cuidar i tindre una dieta una mica sana. No només feu un producte especial, sinó que també ho treballeu d'una manera especial. Estimeu i cuideu d'una manera doncs, amb molt carinyo els vostres clients, oi? Molt, molt. Jo crec que és important. Jo crec que avui en dia que els serveis costa molt trobar algú que et miri als ulls, algú que et digui pel teu nom. Això és una regla bàsica en Milola. Tot el que entra per la porta és mirat als ulls, és parlat amb carinyo, coneixem els noms dels clients. Jo crec que és molt important en aquest moment això. I això s'agraeix als clients? Molt, molt, ho saben molt, notar? Molt, molt, molt. S'ha fet una petita família, s'ha fet una petita família. Crec que hem aconseguit alguna cosa que costa trobar en un local. Sou molt actius també en clau 2.0. Com es porta una cafeteria pastisseria, també una marca online? Esteu a punt d'obrir la vostra web online. Com porteu el tema 2.0, Iolanda? La veritat és que fem malabarismes, perquè només som tres i tens que ho fem tots. O sigui, fem pastissos, desenvolupem la recepta i portem el tema web. La Manoli, que és la meva germana, que a més és la pastissera, és la que s'encarrega de tota aquesta part. Fa el disseny, és més activa en redes socials, és la que cuida més aquesta part. I abans de l'estiu vau començar ja a fer una petita revolució, heu obert a Sant Pol de Mar, sí. I ara esteu pensant en expandir-vos, eh? Hem obert d'un obrador a Sant Pol, que des d'aquí volem arribar a nacional, o sigui, a nivell nacional, a tots els punts d'Espanya. Volem fer des d'aquí distribució a tot arreu perquè el nostre producte pugui arribar a tothom. Imagino que hauríeu rebre comandes d'arreu d'Espanya. Tenim moltes comandes, moltes. I va ser com, ostres... Som-hi, apostem-hi fort, no? Tenim moltes comandes de tot arreu d'Espanya, la veritat és que sí, de tot arreu d'Espanya es connecten. Molt bé, i per acabar, el factor F de Milola, i en aquest cas de la Iolanda. Home, jo crec que és inquietud, inquietud. Això és el que a mi, bueno, a mi i a l'equip de Milola ens fa tirar endavant, i responsabilitat també. Molt bé, doncs amb l'inquietud ens quedem, amb l'inquietud de l'equip del Milola. Moltíssimes gràcies, Iolanda. Gràcies a vosaltres. I fins aviat. Gràcies. Moltes gràcies.